A l'estació Sallà, espai per les arts i les lletres, es va inaugurar l'exposició Canar, per commemorar el centenari de l'agrupació coral de Cardedeu. Totes les obres tenen un mateix format, que és DIN A3, són de diferents tècniques i això constitueix un cos d'obres que serà donat a l'agrupació coral. Serà un regal per ells. Després han pensat en fer una edició de 300 caixes que seran les reproduccions en tamany postal de totes les obres que estan avui aquí durant un mes exposades. La coral, en agraïment, els hi va regalar una actuació de dues peces.